i passejaven. Ahir pel matí, l'instrument va estar pujat amb l'ajuda d'una grua fins a la quarta planta d'eixa casa senyorial, completament restaurada i emplaçada al cèntric carrer del Socors, que se convertirà a partir d'este mes en un gran centre cultural de la Fundació Caixa Vinaròs. El propi Santos va estar en esta gran pujada molt espectacular, per supost. La peça s'ha emplaçat en una gran sala revestida de fusta a petició del propi músic vinarosenc, amb una capacitat per a les 80 persones, i una partida està depositat al seu legat artístic, es podran celebrar audicions musicals o concerts. En la part superior, fins i tot, se troba un observatori astronòmic amb capacitat per a 6 persones. Santos ha remarcat, es tracta d'una donació per a tots, perquè aquest instrument deu de ser per a la gent, per a aquells que vulguin fer concerts o pels que tinguin la necessitat d'estudiar música. Si hi ha algú que desitja oferir concerts o necessiten d'un piano per a poder estudiar, considero que el serà de gran utilitat, remarca Santos. A més, ha recordat els seus inicis musicals tot just en la vivenda dels seus pares al mateix carrer del Socors. Per tant, per a Santos s'ha tancat un cicle vital, donat que el piano ha tornat al carrer on va començar a tocar-lo.